Bon dia i benvinguts a una nova sessió en la que repassarem l'actualitat econòmica. Com sempre, iniciem el nostre recorregut parlant dels successos de mercat. Pel que fa a la renda variable, vam veure com la setmana passada els principals índexs globals van corregir amb força. Això és fruit de diversos focus d'atenció. El primer, el més important, la guerra comercial entre Xina i Estats Units, que sembla que continua avançant i que s'agreujaran. Les tensions augmenten. De fet, aquest divendres, el proper dia 6, hi ha un deadline amb el qual s'han de prendre decisions al respecte. Per altra banda, Europa, on aquestes polítiques de caire immigratori estan generant dubtes sobre si hi ha entesa o no entre els integrants del procés. Tot i això, avui, pel que fa a les notícies europees, hem conegut dos bons esdeveniments. El primer, a Alemanya, on el partit d'Angela Merkel i el del CSU, la coalició bàvara que està dintre de la gran coalició de govern, han arribat a un acord per aplicar la normativa marc de la Unió Europea i no incrementar d'aquesta manera les mesures de restriccions migratòries. Per altra banda, a Itàlia, el ministre d'Economia ha fet unes declaracions en les quals parlava de la importància i la transcendència de reduir el deute de l'Estat mitjançant la reducció de les despeses. Aquest discurs va bastant en línia també del que el grup de la Unió Europea està buscant i, per tant, s'han descomptat com a bones notícies pel mercat. Avui, els índexs europeus estan incrementant valoracions, acumulant increments de l'1,3%. Tot i que aquest increment és rellevant, recordem que encara seguim amb valoracions lleugerament baixes en relació a les de principi d'any, en caigudes que podrien estar a l'òrbita del 3%. L'IBEX 35 es situa a nivells de 9.680 punts, l'Eurostoxx 50 a nivells de 3.414 i l'Standard & Poor's a nivell de 2.726. Pel que fa a la renda fixa, ja hem comentat, tensions geopolítiques, ja recordem aquestes tensions de formació de govern a Itàlia, que van fer que la majoria de països perifèrics augmentessin les volatilitats i la prima de risc de les seves emissions de deute. Aquestes tensions es van reduir de forma gairebé generalitzada, és a dir, a tots els països perifèrics, a excepció d'Itàlia, on a data d'avui la prima de risc encara continua a nivells de 227 punts. El Bund cotitza a nivells TIR del 0,32%, el Treasury americà a 10 anys a nivells del 2,88% i la referència espanyola a 10 anys a nivells lleugerament per sota de l'1,30. Parlant de matèries primeres, l'or va perdre aquell nivell tècnic de $1.300 unça i avui es situa a nivells de $1.247 unça. Sembla que aquest nou rang de $1.250 podria ser el nou estadi de certa normalitat. Per altra banda, es va conèixer la setmana passada un important incendi a la zona canadenca d'Alberta que va fer que s'hagués d'aturar la producció d'extraccions d'un dels principals pous petroliers del món. Això, donat també que hi havia la por, la incertesa de que l'incendi podria afectar a les reserves del propi pou, van fer que el preu del Brent incrementés radicalment les seves valoracions, arribant a estar fins i tot per sobre dels $79 barril. Avui, donat que les condicions climatològiques han millorat i sembla ser que l'incendi està més controlat, el Brent ja es situa a nivells de $78 per barril aproximadament. Pel que fa a l'agenda política, ja hem fet esmena. Aquest dia 6, el proper dia 6, hi ha un deadline amb el qual de no arribar a acord s'aplicaran noves mesures arancelàries per part dels Estats Units en contra de les importacions xineses, de l'òrbita d'uns 35.000 milions de dòlars addicionals. Addicionalment, continuen encara les negociacions de l'Ecofin per veure si arribem a una entesa més generalitzada pel que fa tant a la política migratòria com a aquestes polítiques d'integració dintre dels pressupostos que tant Merkel com Macron van voler proposar al grup i que probablement a la propera cimera del mes de novembre es tornaran a plantejar. A nivell macro hem conegut dades tant a Europa com als Estats Units. A Europa es va conèixer el PIB de la zona euro interanual, que arribava a nivells del 2,5%. Això suposa una millora del 0,40% de l'últim trimestre. A Espanya es van conèixer també les dades d'inflació, que ja se situen a nivells del 2,3%, superant les expectatives, que estaven a nivells del 2,2%. Als Estats Units hem conegut les dades de publicació de tancament en ferm del PIB corresponents al primer trimestre, que es van situar a nivells del 2,2%, i les dades d'ocupació continuen sent molt robustes. Avui en dia la data d'atur de la zona americana se situa al 3,8% de la població demandant de llocs de feina. Això ha sigut tot per avui, els agraïm la seva atenció i fins a la propera sessió. Moltes gràcies.